Els actes de les Jornades Europees de la Cultura Jueva van començar divendres amb una visita guiada a la sinagoga del Puig Mercadal, dirigida pels seus responsables i seguida d'un tast de vi kosher. Aquesta sinagoga, situada al cor de l'antic call jueu, va ser un centre de culte i reunió de la comunitat jueva de Castelló d'Empúries a l'edat mitjana, i la visita ha permès conèixer la història de l'edifici, el dia a dia de l'aljama i els aspectes més destacats del judaïsme. Potenciar aquest llegat jueu, donar-lo a conèixer, i ara, els propers mesos o anys, doncs, restituir una mica l'espai de l'excavació que es va fer fa uns anys, proposant les excavacions, però això és també una cosa que s'ha de parlar molt en calma amb els propietaris, i en la mesura possible treure el màxim suc de la documentació, veure si aquesta beca que hem creat d'estudis medievals doncs, surt en alguna edició sobre la sinagoga i ser capaços d'aquí uns anys de restituir virtualment l'espai de la sinagoga, la informació que tenim arqueològica i documental penso que ens pot donar molt de joc. Dissabte es va organitzar un taller d'iniciació a l'escriptura hebrea, una visita guiada titulada Castelló d'Empúries en clau jueva a càrrec d'Empordà Brava, i finalment el claustre del convent de Santa Clara va acollir el tradicional concert de música sefardita amb el recital Cants de Dom, interpretat per Pili Cugat i Carlos Lupián. El diumenge, el Museu d'Història Medieval de la Cúria Presó ha ofert un 2x1 en el preu de l'entrada.